L'Institut Sant Pere i Sant Pau fa 25 anys. Una fita que omple d'orgull claustre i estudiants, però que traspassa les fronteres del centre educatiu. Això és així perquè aquest és un institut pel qual el barri va haver de lluitar durant anys, per tal que els joves no haguessin de desplaçar-se per poder anar a classe. Actualment compta amb 600 alumnes, una setantena de professors i unes instal·lacions que disten enormement dels barracons que van acollir els primers estudiants allà l'any 98. El centre està molt il·lusionat, perquè els docents que hem estat molts anys en el centre coneixem la casa i sabem que 25 anys és una data molt consolidada i n'estem molt orgullosos. I pel que fa als alumnes que potser no són tan conscients, els estem explicant perquè trobem molt bonic que entenguin que aquest centre es va fer gràcies a que el va arribar a demanar-lo. No eren les instal·lacions més adequades. El més important va ser que hi va haver un equip docent que es va implicar moltíssim amb el projecte d'aquest nou institut. Per celebrar aquest aniversari, l'Institut ha preparat diversos actes, com la penjada d'una pancarta commemorativa, una exposició de la història del centre de cara a Sant Jordi i una paellada popular a mitjan maig. Tot plegat s'obrirà a la participació del barri, que sent molta estima pel centre arran de la lluita que es va dur a terme per fer-lo realitat. Jo el que recordo molt són els anys previs, els anys de lluita, no? El que comentàvem, que no hi havia un institut al barri, i llavors els anys de lluita de les famílies, de les entitats del barri, per aconseguir tindre un institut aquí, per poder no haver-nos de desplaçar a Tarragona o a una altra zona. Aquí l'institut es fa molt, una família molt gran. Si ens ajudem entre tots, tots els cursos ajuden entre ells, els de segon debat ens portem molt bé amb els de primer, o amb els, fins i tot els de primer de l'ESO tenim relació amb els de segon debat. Els 25 anys de l'Institut Sant Pere i Sant Pau són, doncs, un esdeveniment ple d'història i sentiment per al barri tarragoní, un barri que veu en aquest centre un nexe de cohesió de la seva comunitat.